Què tal, com Benvinguts a Última Hora Esports, en aquesta edició a través d'Última Hora Puntes, amb en tolo Jaume. Tolo, com anam? Bones tardes. Bones tardes. Uh, I amb un protagonista, que és, és qui veu en ja aquí, uh, assenyalant directament des de càmeres, en Mànyix Mandiola, un home, mira, que pràcticament tot el Soledit Balears fa un any que va arribar i tots són bones notícies. Primer aniversari, amb una salvació miraculosa de la temporada passada i un guany, apuntant a playoff com a segon classificat, així que un any molt profitós per Salet i i per Marix Mandiola. Molt profitós. Anem amb una sèrie de dades, les poden veure ja. Primer de tot, Tolo, una xifra espectacular. Els punts que du sumant Mani Mandiola com a entrenador de Salet i Sí, si féssim una classificació de lo que ha estat l'any natural de Marix Mandiola en comparació amb la resta d'equips, seria segon classificat igualment. Només el Villarreal B que va fer l'any passat a Playoff, sense segon i en guany, és actual líder, el bagatge de punts de Maris Mandiola pràcticament són xifres de, de playoff són aquestes 37 jornades, eh, aquests 62 punts de l'etapa de Maris Mandiola sí que són números d'equip de zona d'alt Són 62 punts com molt bé apuntava també en Tolo repartits Tolo en 37 partits una xifra que comença ja, a ja, ser ja considerable Sí, va arribar a la jornada 25 de l'any passat eh, i enguany, pràcticament en aquest inici d'aquesta segona volta, és una suma pràcticament una temporada. Difícil fer-ho a l'Atlètic Balears, que any darrere any des de s'arribar a Dingo Bollman, hi ha hagut sempre canvi d'entrenador, així que de moment és el primer entrenador que està mantenint una temporada de principi a final, veurem si resisteix fins a la final. Hi ha una altra circumstància molt important i és que la temporada passada en Armando de la Morena, som al ferit, era impossible guanyar, impossible treure punts. Va arribar a Manich i aquesta... Aquesta, aquesta situació va variar completament i tenim que som mal ferit amb en Manich Manis és un fortí. Sí, ho va ser ja l'any passat. L'any passat la primera victòria arriba a la segona jornada de la segona volta, és a dir, tota una, tota una volta sense guanyar cap partit a casa. Arrel de Maris Mandiola, el que com comença en dos empats, eh, però a partir d'aquí els eh, registres són, són espectaculars. Eh, tant clau la temporada passada per salvar -se, com en guany per estar aquí on està l'Atlètic Balears, que baix una mica rendiment eh, fora de casa, però que s'ha fet molt fort coneixent dimensions i les condicions del terreny i del treu molt profit a la, fe, a la, seva manera de jugar i en el camp. I 15 victòries són uns registres espectaculars que tenen a l'Atlètic Balears on el tenen. Uh, els miracles. Primer, de Manich va ser que va arribar com va arribar, aquí el veiem, eh, pràcticament eh, abocat en els descens de, de categoria, amb un descens que gairebé era ja eh, un fet consumat, i, i bon estar. o sigui, va arribar però amb una situació dramàtica. Sí, la dinàmica era molt dolenta, va ser dolenta amb en la, amb en de la Morena, va empitjorar en Horacio Melgarejo, arriba en Mànix a quatre punts de salvació, és el els seus primers partits eh, crec que en tarda 4 a guanyar el seu primer que se permanent si queda 9 punts jo recordo el partit contra la penya deportiva que era el derbi que, que se va empatar 0 aquí pràcticament, l'equip ja se va a, tercera i la veritat és que amb una remuntada espectacular, una ratxa de tres victòries consecutives eh, Hércules, llavors el segon tino que va ser crec que, que clau, a partir d'aquí comença a donar un impuls a, a l'equip que surt d'espou a falta de dues jornades i arriba a la darrera eh, depenent d'ell mateix i com no a casa, en el recolzament de, de afició, i fent-se fort de nou a casa de l'Ebro, eh, aconsegueix una salvació que es va celebrar pràcticament com, com un títol. Així és, i en aquesta jornada no és impossible que hi hagi millors notícies. Eh, Seleti Balears no va poder guanyar Sabadell, va treure un empat, va ser un empat molt positiu perquè després el resultat va anar a acompanyar i va situar l'equip segon a la classificació. Sí, eh, cap dels sis primers classificats va aconseguir la victòria, així que se col·loca en 40 punts, aquests 40 punts eh, ja fa els jornades que se va deixar xerrar de la sa salvació i ara l'objectiu és el playoff. Les cables o els nombres que fa mànics sumar 64, habitualment 64 tornen playoff, així que d'aquí el que resta, d'aquests 40, n'han d'afegir aquests 24 que queden per eh, assolir l'objectiu de la temporada que és lluitar per, per l'exèrcit de categoria. I un darrer punt, també crec que eh, importantíssim, eh, que molts demostra la diferència entre la temporada passada i aquesta, i és aquesta data que tenim just aquí, que són eh, aquests 18 punts eh, de més que s'equip d'una relació a la temporada anterior. Sí, és amb molta diferència i l'equip que més ha millorat la seva puntuació respecte, respecte a l'any passat en aquestes alçades del campionat. Són 18 punts més que acrediten que antes estava a la zona baixa i ara lluita per estar dalt. I més allà això, perquè les estadístiques molt mostren moltes coses, eh, però no tot, i aquí també hem de valorar que sobretot el que ha construït Manet Mondiola és, és, un equip, un equip competitiu, que ha competit eh, contra tothom, que ho fa al llarg dels 90 minuts i que es clau en aquesta categoria, aquest caràcter competitiu. S'unió que ha aconseguit, crec, i la bona gestió del vestidor, que se veu una, una cohesió i una solidaritat dins, dins, el grup que al marge d'aquesta puntuació és un dels grans, una de grans virtuts d'aquest conjunt blanc i blau en guany. De moment ha passat tot això que veuen aquí resumit amb un reportatge també extraordinari d'Antol Jaume en el diari Última Hora. Els hem intentat resumir les dates principals amb en Manis Mandiolà a l'Atlètic Balears. El futur està per escriure, esperem que sigui un futur de lo més brillant per als aficionats de l'Atlètic Balears. Gràcies, Tolo. Manis Mandiolà, la clau de set de l'Atlètic Balears. Yes.